bona nit. Amb la ressaca de les generals i els possibles pactes entre partits presents, toca repassar quins han sigut els resultats a la nostra comarca. El Baix Llobregat, victòria clara per al Partit Socialista, que va gairebé triplicar els resultats del seu immediat perseguidor i es manté com el partit fort de la comarca. Per la resta, petit retrocés d'en Comú Podem i la forta caiguda és, com a la resta de Catalunya, d'Esquerra Republicana. 163.000 vots van anar a parar el passat 23 de juliol al Partit Socialista de Catalunya, sumant gairebé 50.000 vots més que en els anteriors comicis. Victòria clara per a la formació de Salvador Illa, impulsada per la comarca del Baix Llobregat, que es manté com una de les veus inexpugnables dels socialistes. És un 40% que el Partit Socialista ha obtingut, doncs la veritat que és un dels resultats més importants de les darreres eleccions generals, i això significa que la comarca del Baix Llobregat és una comarca progressista. En segon lloc, trobem a la llista d'en Comú Podem, que recupera la segona posició, aprofitant-se de la caiguda d'Esquerra Republicana a tot el territori. Els comuns van obtenir 66.000 vots i tot el petit retrocés sofert en comparació al 2019, on es van enfilar fins als 78.000, la valoració dels resultats continua sent positiva. Tant el Baix Llobregat com el Prat podem dir que un bons resultats de Sumar i d'en Comú Podem. Per tant, això, aquesta satisfacció de veure com som la segona força de forma clara al Baix Llobregat, especialment també al Prat, no? El segon partit que ha crescut més i ha aconseguit uns resultats gairebé històrics ha estat el Partit Popular, que escala fins a la tercera posició al Baix Llobregat amb més de 60.000 suports. Els populars es continuen aprofitant d'aquesta manera de la caiguda de Ciutadans, que no es van ni presentar en aquests comicis per intentar establir-se en una comarca on sempre han tingut resultats discrets. Això consolida el nostre projecte polític. Hi ha molts veïns de la província de Barcelona que ens donen la seva confiança i estem molt agraïts a aquesta, doncs, responsabilitat, i treballarem plegats des dels ajuntaments i ara també en aquest nou diputat que tindrem del Baix Llobregat al Congrés, que serà l'Agustí Parra, un veí d'Esplugues. La caiguda anunciada d'aquestes generals ha tornat a ser Esquerra Republicana, que baixa fins a la quarta posició i perd gairebé 40.000 suports en comparació al 2019, quan va assolir la segona posició. Uns resultats dolents que, si bé no s'amaguen des de la direcció del partit, les valoracions encara no són del tot negatives. No hem aconseguit assolir els objectius que volíem, més enllà de que seguim sent la força independentista més votada i segurament històricament és un bon resultat. Està bé, però vull dir, però també és cert, doncs, que el resultat no és el que esperàvem. Finalment, dels partits que han obtingut representació al Congrés dels Diputats, trobem a l'ultradreta de Vox i Junts per Catalunya, amb 5è i 6è lloc a la comarca, respectivament. L'extrema dreta ha crescut lleugerament en aquests comicis, mentre que Junts ha baixat un pèl, si bé la disjuntiva els farà ser decisius de cara a la governabilitat. Aquestes eleccions són en clau govern d'Espanya. Nosaltres tenim 7 diputats. Si volen comptar amb alguna cosa, nosaltres estem encantats de seure en una taula amb l'amnistia i el dret a l'autodeterminació, el referèndum pactat per Catalunya, per començar a parlar de qualsevol altra cosa. Per acabar, cal destacar la baixada de participació de 5 punts respecte a l'any 2019, si bé és una caiguda un punt per sota la mitjana catalana. L'àrea metropolitana de Barcelona ja té acord de govern de cara a la formació del ple d'aquest proper dijous. Partit Socialista, En Comú Podem, Junts per Catalunya i Esquerra Republicana han signat avui al matí l'acord de govern que mantindrà el mateix govern de l'AMB que es va formar l'any 2019. L'àrea metropolitana de Barcelona ha signat avui l'acord de govern per als propers 4 anys que es constituirà aquest dijous. Partit Socialista, En Comú Podem, Junts per Catalunya i Esquerra Republicana han pactat per mantenir l'acord ja existent i continuar d'aquesta manera la línia continuista. Els 4 portaveus de cada partit han coincidit avui que treballaran per al municipalisme, amb els problemes com l'habitatge, la crisi climàtica i la millora dels serveis com a principals objectius, com així ha assegurat l'actual vicepresident de l'ENS, Antoni Balmont. Protecció del medi ambient, atenció a la crisi de la sequera, aigua regenerada, tot això i moltes més coses, no? Ho dic perquè això ja es contempla, tindreu el document, però això que afecta el dia a dia és el primer que estarà el mes de setembre, des d'avui, però des del mes de setembre, per intentar actuar en crisis que tenim al tocar, no? I esperem que no es produeixin. D'altra banda, i amb el renou de les eleccions generals darrere fons, els 4 membres també han volgut destacar la confiança i el pacte assolit, tot i les seves diferències ideològiques. Els grups han assegurat que l'important és treballar per als ciutadans de la regió metropolitana, independentment del seu color polític. Proposem com a exemple a moltes altres administracions com grups
amb polítiques i amb programes diferents però complementaris, poden arribar a treballar per un objectiu comú, que són els veïns i veïnes dels nostres pobles i les nostres ciutats. Gràcies. De fet, el pacte assolit a l'AMB també ha estat posat com a exemple per als portaveus de frenar l'avenç de la dreta. Cal recordar que el Partit Popular va quedar-se en les generals de Catalunya a només un diputat de la segona posició. La dretanització de la societat és una realitat que hem d'afrontar, que les organitzacions polítiques tenim l'obligació de posar-nos d'acord en front de polítiques que poden suposar un retall en drets, que són uns drets que ens han costat molts anys de tirar endavant. Dijous serà quan es formarà el ple a l'àrea metropolitana, on per primera vegada el seu president serà un socialista, en aquest cas l'alcalde de Barcelona, Jaume Collboni. El repartiment de carpetes s'ha fet amb coherència amb el partit polític que representarà cada vicepresident i es confia que l'AMB es consolidi com una de les administracions més rellevants de Catalunya. Grups de porcs senglars campen diàriament pel centre de Sant Andreu de la Barca, visites dels animals que preocupen la ciutadania. Des del consistori han dut a terme una campanya de control, però a hores d'ara encara no s'han facilitat dades de com està funcionant. Preocupació per la tornada en les darreres setmanes de camades de porcs senglars pel centre i voltants de Sant Andreu. Veure en les darreres setmanes grups de porcs senglars voltant a determinades hores, habitualment les mateixes i pels mateixos indrets, ja s'ha convertit en una trobada que no sorprèn, però que no deixa de preocupar la ciutadania. Els porcs senglars són animals llestos, de costums, i recalquem, són perillosos també. Les autoritats demanen que la ciutadania no deixi menjar a l'abast dels animals i, sobretot, no s'hi acostin. Les reaccions, sobretot de les femelles quan van amb cries, pot ser violenta. Des del consistori es va iniciar fa uns mesos una campanya de captura dels animals, com podem veure a les imatges, amb gàbies estratègicament situades. Sant Andreu Televisió ha sol·licitat des de fa dies les dades de captura a l'Ajuntament i a hores d'ara encara no se'ns han facilitat. Recordem que Sant Andreu no té coto de caça com si tenen poblacions del voltant a la nostra i no es poden organitzar batudes com si fan, per exemple, a Castellví de Rosanes. El porc senglar, al veure segur de batudes dins de les àrees de Sant Andreu, lògicament desplaça els seus moviments a aquestes zones. La policia marítima dels Mossos d'Esquadra intensifica el patrullatge preventiu aquest estiu. És el quart any que està en funcionament i abans que acabi l'any incorporaran 5 embarcacions noves. El pla d'estiu es va presentar aquest passat divendres en un acte al Port de Barcelona. Amb una exhibició de velocitat en aigües obertes i un simulacre de persecució, encerclament i detenció, els Mossos han presentat les seves embarcacions. Després, el president aragonès i el conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, han mirat les barques i n'han visitat una. El president ha destacat que els països avançats garanteixen el progrés i la seguretat mitjançant una policia integral. Sense seguretat és impossible garantir el benestar, el progrés i la llibertat de la ciutadania. I, per tant, de la mateixa manera que el país avança creant més hospitals, més escoles i més llocs de treball, també avança doncs, enfortint la seva policia, enfortint el cos de Mossos d'Esquadra, que és capaç de fer front a qualsevol repte, a qualsevol circumstància, també al mar. El mar és un lloc bonic, és un lloc increïble, però alhora també té els seus riscos, no? I aquests riscos mai sobra ningú quan es produeixen. I en aquests anys hem pogut demostrar doncs, l'encert també de poder auxiliar el ciutadà quan ho necessita, de treballar amb el servei doncs, de salvament marítim o els diferents operadors que hi ha en el mar en aquelles situacions que es produeixen i que necessiten l'auxili al ciutadà. La policia marítima fa la vigilància de la navegació, d'esdeveniments esportius, d'infraestructures portuàries i d'instal·lacions nàutiques. Tots els agents tenen formació per llançar-se a l'aigua en cas que sigui necessari. La Direcció General d'Agents Rurals del Departament d'Interior estrena el mapa interactiu del Pla Alfa. La nova eina té l'objectiu de millorar la informació que s'ofereix al ciutadà i permet consultar quin nivell del pla operatiu hi ha activat en cada moment en un municipi o en una comarca en funció del perill d'incendi.
Els agents rurals estrenen el mapa interactiu del Pla Alfa, una nova eina que té per objectiu millorar la informació a la ciutadania i que ja es pot consultar al web d'Interior. El mapa permet saber en cada moment quin nivell del pla operatiu d'agents rurals hi ha activat en una comarca o en un municipi en funció del perill d'incendi. I en cas d'activació del nivell 3 del Pla Alfa, el màxim previst, també mostra si hi ha restriccions d'accés a espais naturals de Catalunya i quins són aquests espais. Donarem més informació a través de la xarxa, la farem més interactiva perquè qualsevol ciutadà, doncs, ficant al seu municipi, li sortirà doncs, la informació relativa doncs, a quines activitats pot fer i quines no estan permeses. Si volem fer una consulta un cop dins del mapa interactiu amb el ratolí, ens podem situar sobre una comarca de Catalunya i quan fem clic sobre el nom se'ns carregaran les dades amb la informació corresponent, és a dir, amb quin nivell del Pla Alfa hi ha activat en aquell moment. Si ens apropem amb el zoom, podrem fer el mateix procediment amb el municipi que triem. També es pot fer una recerca més directa introduint el nom del municipi o de la comarca al cercador. El Pla Alfa s'actualitza diàriament i en qualsevol moment podrem saber quins són els nivells activats aquell dia i a partir de 2:45 de la tarda també podrem consultar el Pla Alfa previst per l'endemà. El cos d'agents rurals, com sabeu, tenim una eina que és el Pla Alfa, que sobretot la ciutadania demanem que conegui el Pla Alfa, que s'informi i com que faci activitats al medi natural la faci en funció doncs, del nivell de risc que limita o regula les activitats que es poden fer en el medi natural. El nou mapa té un disseny adaptatiu que permet una visualització òptima tant en pantalles d'ordinador com també en telèfons intel·ligents o tauletes electròniques. A més, és inserible en altres portals, com per exemple d'ajuntaments que vulguin facilitar als ciutadans aquestes informacions. Després que aquesta setmana el govern hagi acordat destinar 8,18 milions d'euros a la construcció de l'escola Paco Candel, encara queda pendent que la Generalitat i l'Ajuntament signin el conveni regulador que ha de permetre el nou edifici. En el seu pas pel programa Aula de l'Hospitalet, la consellera d'Educació, Anna Simó, no ha posat una data concreta a aquesta signatura, però espera que pugui ser al setembre. Nou pas per a la construcció de la nova escola Paco Candel. El govern de la Generalitat ha acordat aquesta setmana destinar 8,18 milions d'euros per la construcció de l'edifici de l'escola. Ara queda pendent que s'assigni l'acord entre Generalitat i Ajuntament perquè es puguin licitar les obres. En la seva visita al programa Aula LH, la consellera d'Educació, l'hospitalenca Anna Simó, no ha volgut posar una data concreta, però confia que aquest acord pugui fer-se realitat al setembre. Ara tenim el més important, que és un acord de govern. A mi m'agradaria que la visita oficial que faci a la ciutat puguem signar el conveni ja. Llavors, a partir d'ara ja s'està preparant el conveni i a la que estigui a punt, que se l'ha de mirar intervenció, se l'ha de mirar serveis jurídics i l'equivalent de l'Ajuntament, ja poder-ho signar. Si, per mi, si tot això està llest al setembre, poder-ho fer al setembre. Des de l'Ajuntament han explicat en anteriors ocasions que ja tenen aprovat el projecte executiu i, per tant, la signatura del conveni regulador permetria posar en marxa de forma pràcticament imminent la licitació de les obres. Pel que fa a la massificació de les aules de la ciutat, la consellera ha explicat que enguany el curs començarà amb 7 grups bolets nous i que s'està treballant amb l'Ajuntament en una nova redistribució de les zones educatives per lluitar contra la segregació. En referència a la construcció de nous centres educatius, ha apuntat que caldrà buscar fórmules imaginatives. Ho hem de mirar, és a dir, de la mà de l'Ajuntament i ajudant tècnicament en tot allò que l'equip del Departament d'Infraestructures pugui ajudar i de planificació, estic convençuda que trobarem la manera, perquè l'Ajuntament ho vol fer, el Departament ho vol fer, hem de trobar la manera. Després ve el tema pressupostari, el solar que no acaba de ser i hem de mirar. Després vindran, els problemes ja vindran, o les limitacions, o un calendari que no és prou com voldríem tots. O no, o potser anirem sobre calendari. Però en tot cas, la voluntat hi és segur per part de les dues administracions. Simó ha explicat que també s'està treballant per incrementar els recursos de les aules d'acollida i s'estan cercant noves vies com una possible col·laboració amb les escoles oficials d'idiomes. Un any més, però aquesta vegada avançada, el centre excursionista Pitallat de Sant Andreu de la Barca ja ho té tot enllestit per començar a rebre les inscripcions per qui vulgui dur a terme la caminada popular que es farà durant la festa major.
El centre excursionista Pitallat, que celebra el 25è aniversari enguany, durà a terme la 9a edició de la Caminada Popular. Normalment els anys anteriors sempre ho hem fet al setembre, octubre, però, o al novembre, però aquest any hem decidit marcar-ho en les festes majors. O sigui, en el 25 aniversari del centre excursionista Pitallat es feia molta il·lusió, doncs arribar a molta més gent i creiem que en la festa doncs, així ho aconseguirem. Un objectiu clar. La nostra idea és que sigui algo festiu, que la gent que li agrada la muntanya, li agrada el passeig, doncs que pugui participar. És molt assequible, són aproximadament uns 10 quilòmetres pels entorns del nostre poble i és una caminada per disfrutar-la. Obertes ja les inscripcions. Sí, com que estem ja en dates de vacances i la festa s'organitza el 2-3 de setembre, tenim obertes ja les inscripcions, és pitallat.cat i és molt fàcil d'apuntar-se. Una caminada familiar. Habitualment som 150, però creiem que amb la publicitat que ens pot donar això puguem arribar a molta més gent i ens faria moltíssima il·lusió més implicació per part del poble, com altres ocasions en Canicross, que ha sigut així. Una sortida que realitzarà la pista d'atletisme de la carretera de Corbera. Fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden recuperar aquest espai a través de la nostra web etb.cat. Nosaltres tornem demà.